Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Desplegament de Telesafor i Ràdio Gandia Ser per a cobrir la cita històrica del 28M. Documentació actualitzada per a poder votar. A punt d'acabar la campanya electoral, tots els partits s'esforcen a llançar els seus últims missatges polítics. La casa del vot s'acaba i arriba el moment de la reflexió. Moment de la reflexió, però també de la informació, amb majúscules. Per descomptat, no serem els únics a informar sobre el 28M, la gran cita amb les urnes en les municipals i autonòmiques. Però que no els enganyen, Ràdio Gandia Ser i Telesafor serà l'únic grup mediàtic comarcal que farà un veritable desplegament sense precedents per assenyalar-los en directe el que ocorre tant en els col·legis electorals com en les seus dels principals partits. Allà on estiga la notícia, estaran presents els professionals d'esta casa, donant-los compte de quin color es pinten les noves corporacions, amb els protagonistes de la nit i analistes. Telesafor estarà en primera fila en un dia tan assenyalat com este. De fet, realitzarem un primer avanç de com s'han constituït els col·legis electorals i si la jornada s'està desenvolupant segons està programada o si existeix algun problema. Serà a partir de les 13 hores. A més de les dades d'última hora en este primer avanç en Telesafor, podran veure com voten els candidats en cadascun dels seus respectius col·legis, moment en què animaran a participar en el que tradicionalment es denomina la gran festa de la democràcia. Però el programa on es donarà compte de tots els resultats del 28M s'iniciarà a les 9:30 hores, és a dir, mitja hora abans de que tanquen els col·legis electorals. Per davant, unes 4 hores de programació especial, amb analistes acreditats i amb experiència, així com connexions en directe amb els principals punts on els resultats oficials deriven la jornada. Pel que fa a la cadena SER, esta nit històrica es desglossarà en grans blocs informatius, tant d'àmbit nacional com regional, i per descomptat diferents passades locals en Ràdio Gandia, que començaran a partir de les 21:20 hores fins a passada la mitjanit. Ja ho veuen, si volen informació rigorosa, sense sobreexcitació mediàtica i sense soflames polítiques, el 28M coneguen els resultats de les eleccions en Ràdio Gandia SER i Telesafor. Podem votar amb el DNI caducat o puc anar a votar amb el permís de conduir o el passaport? Són algunes de les preguntes més freqüents davant una cita electoral i des de la policia local de Gandia se'ns han donat les respostes. A la pregunta de si podem votar amb el DNI caducat, la resposta és que sí, però cal dur el document original en el moment d'acudir a les urnes. A la pregunta de si podem votar amb el permís de conduir o el passaport, la resposta també és afirmativa. Ha de ser un document original i amb una fotografia que permeta que ens reconeguen. La policia local té un paper fonamental durant el període electoral, no sols el dia de les votacions. El seu objectiu principal és que aquesta campanya electoral transcorrega amb normalitat. Per exemple, que els llocs de celebració de mítings o els espais reservats a cartells electorals es distribuïsquen i celebren d'acord a les resolucions de l'Ajuntament i la Junta Electoral de Zona. Fira Mercat Gandia tancà l'edició de 2023 amb més de 33.500 visites. Recordem que esta proposta és un espai que va néixer per a donar suport i dinamitzar el comerç local i professional de diferents sectors de la ciutat. L'actual responsable de Comerç i Polítiques Econòmiques de Gandia, Vicenta Ferrer, ha realitzat un balanç positiu del que ha sigut esta nova edició de Fira Mercat en el seu espai del Mercat Municipal del Prado. Pel que respecta a l'última fira de la segona edició, la Fira d'Extraescolars, el total de visitants va ser de 1.600, dels quals el 93% eren de Gandia i el 5% de la Safor, a més d'un 2% de fora. El candidat del PSPB a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, ha anunciat que la ciutat s'adherirà a la proposta del president de la Generalitat, Ximo Puig, perquè les famílies amb dos fills siguin considerades nombroses. Una proposta que servirà perquè aquestes famílies tinguin majors beneficis a la ciutat. Però serà una acció que el candidat socialista pretén portar més enllà i ha afirmat que no s'oblidarà de les famílies monoparentals.
José Manuel Prieto ha recordat que aquesta legislatura les famílies de 3 fills o més ja s'han vist beneficiades amb rebaixes impositives i ara s'aplicaran també bonificacions a les que es consideren nombroses. En funció dels baremos de l'IPREM i de aquesta consideració que a través de l'IPREM tenen les famílies nombroses, s'aplicarà el mateix caràcter, les mateixes exencions, les mateixes bonificacions a les famílies de 2 fills que seran considerades, com ha anunciat la consellera i el president, famílies nombroses. Anem a treballar en 2 línies més. Anem a treballar en línies de suport a les famílies de 3 o més fills, però també anem a treballar, i això és molt important, en les famílies monoparentals. Algun tipus de benefici per a les famílies monoparentals, la realitat de les famílies monoparentals. El Partit Popular de Gandia ha assegurat que recuperarà la bandera d'Espanya en la plaça d'Espanya de Gandia, la qual va ser retirada pel govern socialista després de prendre possessió l'alcaldessa Diana Morán l'any 2015. Guillermo Barber, portaveu del Comitè de Campanya del Partit Popular de Gandia, ha retornat la bandera d'Espanya a aquesta plaça de manera simbòlica. Afirma, perquè els gandians no tinguen dubte que a Gandia es respectaran els nostres símbols, tant nacionals com regionals i locals. Conclou el popular bandera en mà que ja n'hi ha prou de fer política amb els símbols, utilitzant de forma interessada les nostres banderes i generant odi al voltant d'aquestes. Compromís es compromet a crear una llançadora d'autobusos entre Gandia i Oliva. És la proposta que han presentat aquest matí la candidata de Més Gandia, Alicia Izquierdo, i la candidata de Compromís i actual alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer. La intenció és millorar el transport entre les dues ciutats, augmentar la freqüència de pas i millorar també la flota perquè siga més sostenible, així com la connexió entre els municipis, l'Hospital Comarcal i també la comarca veïna de la Marina. I precisament aquest matí, sense anar més lluny, unes personetes que estaven esperant-se a l'autobús de primera hora del matí, quasi unes 40, no han pogut ni acudir a les cites del metge, ni agafar el tren per anar a treballar, ni desplaçar-se al seu lloc de treball en Gandia. La veritat és que cada volta va greujant-se més, és una concessió, sí, però aquesta línia d'autobusos que tenia que tindre aquestes freqüències marcades i que complirà totes les necessitats està tardant i molt. No és l'única proposta de Compromís en matèria de transport per a la comarca. En l'acte d'aquest matí, Assumpta Domínguez, presidenta de la Mancomunitat de Municipis, ha reivindicat la necessitat de complir amb el document de la xarxa comarcal de transport públic i la necessitat de crear una mesa de treball en la que estiguin la Mancomunitat, les empreses de transport, els ajuntaments implicats i agents socials. Per part seua, la diputada en les Corts, Nathalie Torres, reivindicava una vegada més el tren de la costa i anunciava la intenció d'aquesta formació de mantindre la gratuïtat dels serveis de rodalia per a la gent jove o crear una targeta intermodal i també en aquest sentit reclamen la gestió del servei de trens de rodalia, ja que actualment, assegurava, és molt deficient. Projecte Gandia vol continuar impulsant el grau i ho pretén fer amb grans inversions en infraestructures i amb marca pròpia en els negocis locals. Són propostes del candidat Josep Alandete que ha presentat esta vesprada en el districte Grauer. Plans que passen per completar el tram de l'Avinguda del Grau, prolongar el bulevard de la Nazaret Oliva, impulsar el port o la creació d'un centre d'interpretació Aula de la Mar. A aquestes infraestructures se sumen propostes per afavorir la residència permanent a la platja, la creació de nuclis d'energia solar o donar identitat pròpia al barri marítim amb la marca Comerç del Grau. És important també que el grau tinga identitat pròpia i també proposem una creació d'una marca pròpia de comerç local del Grau, de tal manera que es potencie aquest comerç urbà. Crear nuclis de generació d'energia solar per a poder abastir a un radi de 2 quilòmetres les vivendes, ajudant així a les famílies a reduir la seva despesa en electricitat. El PSPB d'Oliva ha tancat un acord amb un grup inversor local per a la creació d'un espai d'oci per als joves i adolescents. La candidata socialista Anna Morell ha explicat que la inversió d'aquest grup privat ascendeix a 2 milions d'euros i l'espai es construiria en un solar situat darrere de l'IES Gregori Mayans i enfront del poliesportiu. Anna Morell ha afirmat que la joventut d'Oliva necessita d'un lloc d'oci on reunir-se i passar-ho bé i per això és necessari que compten amb un recinte d'aquestes característiques.
un lloc pròxim al nucli urbà sense necessitar que hagin de desplaçar-se fora de la ciutat i de manera que es facilite també la convivència entre l'oci i el descans. És aquest espai d'oci recreatiu per a la nostra joventut, per als nostres adolescents, que avui en dia tenen poc lloc a on anar, sociabilitzar, i jo sempre dic que em dona molta pena veure-los en el passeig tot el dia sense cap tipus de lloc on poder gaudir de la nostra ciutat. I ara sí, esta setmana hem tancat en un grup inversor més de 2 milions d'euros que generarà més de 100 llocs de feina per a aquest espai d'oci, per a aquesta zona recreativa per a la nostra gent jove i adolescent. Alejandro Mesa va continuar una temporada més dirigint el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Així ho ha anunciat el conjunt Gandia en un comunicat a través de les seues xarxes socials. Amb esta nova temporada, que arrencarà després dels mesos estivals, Mesa viurà la seva tercera temporada dirigint a l'UPB Gandia. En les dues ja viscudes ha aconseguit els dos títols de Lliga Valenciana, títol que mai s'havia aconseguit anteriorment, ser campió i subcampió de la Conferència E i classificar-se per a la fase d'ascens amb 2 anys, això sí, amb la nota negativa de no haver aconseguit pujar de categoria en ninguna de les dues ocasions. Així pues, tot fa apuntar que Alejandro Mesa és la primera notícia que demostra que va a buscar-se mantindre el projecte dels últims anys amb el bloc de les temporades anteriors i la incorporació de noves peces que sumen valor al conjunt gandià. Cap destacar també que, segons ha pogut saber este mitjà de comunicació, Alejandro Mesa ha rebutjat una oferta d'un equip de Le Plata per a seguir a Gandia i apostar així per un projecte en el que creu i del que sent molt còmode. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.